La Diputació de Barcelona ha completat les obres per millorar les condicions de seguretat de la carretera del Pont de Vilomara a Sant Vicenç, la BB-1229, des de la sortida de Sant Vicenç a Castellet i fins al pas sota l'autopista al terme municipal de Castellgalí. Els treballs han tingut un cost de 857.000 euros i han durat 8 mesos. La via, de calçada única, pràcticament no tenia voral. Amb els treballs s'ha ampliat la plataforma, dotant-la en tot el tram de carrils de 3 metres d'amplada, més el sobreample de les corbes i vorals de mig metre d'amplada. A banda, també s'han substituït els sistemes de contenció de les estructures sobre el torrent de Rubió, ja que garantia el nivell de precip de la normativa vigent i ampliar-ne la seva secció, així com la millora de les condicions de drenatge longitudinal de la pròpia carretera.